una vegada un cargol que volia anar a atrapar el sol. I de tant caminar, caminar, caminar i caminar, el cargol va agafar molt mal de panxa. I ui, quin mal que em fa la panxa. Ja sé què puc fer. Puc agafar una miqueta d'herba de poniol i fer-me una sopeta ben bona pel mal de panxa. Així que el cargol va seguir caminant fins a trobar-se una herba de poniol, la qual va començar a intentar arrencar. Tiba que tibaràs i tiba que tibaràs, però no aconseguia arrencar l'herba de poniol. Estava molt, molt ben agafada. I per allà va passar un escarabat, que ho estava veient tot. I li va dir, cargol, que vols que t'ajudi? Ai, si em poguessis ajudar em faries un favor. Va, que tibarem tots dos junts. Així que l'escarabat es va agafar el cargol i els dos van començar a tibar. Ajudem el cargol a arrencar l'herba, arrencar l'herba. Ajudem el cargol a arrencar l'herba de poniol. I van començar a tibar, i tiba que tibaràs, i tiba, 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 tiba. Però no aconseguien arrencar aquesta herba. I per allà va passar un esquirol. I els va dir, què esteu fent aquí? Què voleu que us ajudi? I el cargol li va dir, oi, si ens poguessis ajudar ens faries un favor. Papà, que m'agafaré vosaltres i us ajudaré a tirar aquesta herba de poniol. Així que l'esquirol es va agafar a l'escarabat i van començar a tibar. Ajudem el cargol a arrencar l'herba, arrencar l'herba. Ajudem el cargol a arrencar l'herba de poniol. I van començar a tibar, i tiba que tibaràs, i tiba, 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 tiba. Però no aconseguien arrencar aquesta herba de poniol. I per allà va passar un conill i els va dir, hola, no voleu que us ajudi? No sé què esteu fent, però potser us puc ajudar. I el cargol li va dir, Doncs mira, estem intentant arrencar una miqueta d'herba de poniol per fer una sopa pel mal de panxa, però no ho aconseguim. Ah, doncs ja us ajudo. Així que el conill es va agafar amb l'esquirol i tots quatre van començar a tibar. Ajudem el cargol a arrencar l'herba, arrencar l'herba. Ajudem el cargol arrencar l'herba de poniol. I van començar a tibar, i tiba que tibaràs, i tiba, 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 tiba. Però no aconseguien arrencar aquesta herba. I per allà va passar una granota que ho estava veient tot. I els hi va dir, escolteu, què esteu fent aquí? Doncs mira, granota, estem intentant arrencar una mica d'herba de poniol pel mal de panxa, però no ho aconseguim. Que voleu que us ajudi? Ai, sí, si us plau, ajuda'ns, si us plau. Així que la granota es va agafar el conill i tots junts van començar a tibar ben i ben fort a veure si aconseguien arrencar ja aquesta herba. Deien, ajudem el cargol a arrencar l'herba, arrencar l'herba. Ajudem el cargol a arrencar l'herba de poniol. I van començar a tibar, i tiba que tibaràs, i tiba, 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 tiba. Però no aconseguien arrencar aquesta herba de poniol. I per allà va arribar un dels animals més grans i més forts. Va dir, hola nois, què esteu fent aquí? Doncs mira, bou, estem intentant arrencar una miqueta d'herba de poniol per fer una sopa pel mal de panxa, però no ho aconseguim. Que ens ajudaries? Oi, tant que us ajudaré. A veure, que m'agafaré la granota i tibarem tots junts. Així que el bou es va agafar la granota i tots junts van començar a tibar. I tiba que tiba, tiba que tibaràs. Ajudem el cargol a arrencar l'herba, arrencar l'herba. Ajudem el cargol a arrencar l'herba de poniol. I van començar a tibar, i tiba que tibaràs, i tiba, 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 que te crec. Van aconseguir arrencar l'herba de poniol. Llavors el cargol va agafar un bol
Hi va posar l'herba de poniol i va fer una sopa molt i molt bona. Després de fer aquella sopa tan i tan bona, li va donar una miqueta al pou, una miqueta a la granota, una miqueta al conill, una miqueta a l'esquirol i una miqueta a l'escarbat, per agrair-los-hi que l'haguessin ajudat. I vet aquí un gos i vet aquí un gat, aquest conte s'ha acabat!